Per segona vegada consecutiva, un final de Lliga d'infart amb els mateixos escenaris, al Camp Nou i l'Heliodoro Rodríguez López de Tenerife. Per endavant, només 90 minuts de joc que serviran per decidir quin dels dos equips, el Barcelona o el Real Madrid, s'endurà el títol de campió de la Lliga 1992-93. A Tenerife, un Real Madrid que només depèn de la seva victòria salta a la gespa de l'Heliodoro Rodríguez López sense oblidar l'última jornada de la Lliga de la temporada passada. A Barcelona, un Camp Nou gairebé ple es vesteix de gala, com en les millors ocasions, per tornar a viure una jornada com la del 7 de juny de l'any passat. A Tenerife només hi ha una diferència respecte a la temporada passada, i és que l'equip de Jorge Valdano en aquesta ocasió no només es juga el prestigi, també una plaça per a la UEFA. Però abans de conèixer el final d'aquesta història rocambolesca, cal recordar alguns dels grans trets que han marcat aquesta Lliga. Tot ha passat com la temporada anterior, ha estat com reviure un son. Tenerife, el sol, la tensió, els punts, la Lliga. Però la temporada ha estat molt diferent. Abans de reviure un any més el que ha passat a les illes més afortunades del món, cal assaborir i recordar alguns dels moments més brillants de l'equip que ha fet el millor futbol de la Lliga. És l'altre Dream Team. És un equip que ha fet jugades com aquesta. Se'n va Stoichkov. Atenció a la sortida. Lianyo el cop del taló de Stoichkov. La pilota surt fora. Jugant l'Atlètic de Bilbao a la zona ampla. Recuperat bé Vaquero. Vaquero en profunditat cap a Stoichkov. Atenció a Stoichkov. Ha sortit bé València. El rebuig de la pilota és per Chiqui Begiristain. Controla la pilota Chiqui. És a l'interior de l'àrea. Busca el dribbling. La centrada de Chiqui. Toca Stoichkov amb el cap. Laudrup. València providencial. Eusebio controlant la pilota. Aquesta ha anat a peus de Laudrup. Vaquero obre molt bé cap a la punta esquerra per Chiqui Begiristain. La passada al primer toc cap a Stoichkov. Stoichkov, Cedrún, penal, és penal, és penal. El llançament del córner favorable a l'Espanyol. La pilota queda solta a l'interior de l'àrea. Aquest globus. Atenció que bé ha tocat la pilota Laudrup cap a Guardiola. Surt en contraatac el Barcelona. La passada és bona de Guardiola cap a Chiqui. Chiqui canviant el joc. Arriba Stoichkov. Atenció al control de pilota de Stoichkov. La vaselina. Fora! Ronald Koeman fent un canvi de joc. Pilota per Chiqui, fa la paret perfectament amb Laudrup, la sortida d'Emili. Puntada llarga de l'Arra Inzar. Ha recuperat Goico, servint cap a Guardiola, passada en profunditat de Guardiola, perfecta cap a Stoichkov. El travesser Stoichkov. Recupera la pilota al Tenerife. Aquesta se l'endú finalment a l'equip blaugrana. Chiqui Begiristain cap a Vaquero. Vaquero i Agustín. Ha sortit Agustín. La centrada a Laudrup. El cop de cap fora d'Amor. És Laudrup cap a Goico. Marcat per Ezequiel. Atenció Goicoechea. Com ha deixat clavat Goico Ezequiel. Laudrup cap a Amor. Se'n va per la punta dreta. Amor busca la centrada cap al primer pal. Vaquero fora! Goicoechea controla la pilota a l'interior de l'àrea. Se'n va de Juanito, el xut de Goico. Abel ha pogut aturar. Vaquero fent un canvi de joc cap a Stoichkov. Busca l'1 contra 1 al búlgar. El cop de cintura magistral de Stoichkov. Intenta l'atac l'Sporting. La sortida a Subisarreta als peus de Manjarín. Treu la pilota a l'equip blaugrana. Eusebio. Té metres per avançar. Eusebio Sacristán. Es desmarca Stoichkov que entra per la punta esquerra. Atenció a la centrada de Stoichkov. La passada de la mort i gol de Laudrup. Gol de Laudrup. Gol de Laudrup. La passada de la mort de Stoichkov i el gol de Laudrup. Ha pogut desviar la defensa de l'Sporting. Recupera la pilota Laudrup entre dos jugadors. Toca amb el cap a Guardiola. El control esplèndid. Aquí el tenen repetit de Laudrup. I com deixa la pilota morta amb el cap als peus de Guardiola. És Guardiola. Laudrup novament controlant la pilota, jugant cap a Stoichkov, frontal de l'àrea, vaselina, la pilota, el travesser, la pilota a l'escaire de la porteria de l'Oviedo. Guardiola per Begiristain, la rematada de Chiqui fora. La rematada de Chiqui ha sortit fora. La visió de joc de Guardiola fent el canvi cap a Stoichkov, que ve a controlar la pilota. Stoichkov, magistral, el jugador búlgar. Koeman fa una passada llarga per Chiqui Begiristain. Chiqui! Gol! Sense deixar caure a terra la pilota. Chiqui l'ha col·locada per sobre de Lopetegui.
Soler per Richard Vitske. Vitske que deixa clavat el seu marcador. Fins i tot dribla l'àrbitre. Obre cap a Stoichkov, la centrada de Stoichkov, la rematada. El primer toc de Bekenstein, aturada per Lopetegui. És Stoichkov de taló per Ferrer, el primer toc. Aquest jugant cap a Guillermo Amor. És la roda blaugrana amb Ferrer una altra vegada. Mira de fer jugada individual al Xapi. Continua Ferrer, s'ha esmunyit molt bé de dos defensors. La centrada Ferrer, Lopetegui l'ha tret al Mamà. El servei de banda d'Eusebio cap a Koeman. Canvi de joc de Koeman buscant Miquel Soler. Té lliure a la banda esquerra Soler. Juga en curt per Laudrup. Aquest cap a Koeman. Aguanta la pilota Ronald Koeman. Fica molt bé en profunditat cap a Julio Salinas. Aquest per Chiqui. Chiqui a l'interior de l'àrea. La centrada Vaquero i Tubo! Guardiola amb Ferrer. L'Oviedo tancat en el seu propi terreny de joc. Pilota per Laudrup. Amor. Fica la pilota per Vaquero. Triangulant molt bé Vaquero i el xut de Laudrup el desvia Viti. El llançament magistral de falta de Koeman. La pilota ha tocat al pal. El canvi de joc de Conte. Talla molt bé Juan Carlos. Sensacional Juan Carlos. Lluitant amb Zucker. Amb aquesta llibreta va aprendre a escriure. Amb aquesta aprèn geografia. Amb aquesta aprèn ciències naturals. Amb aquesta aprèn a sumar i a restar. I ara, amb aquesta, el teu fill aprendrà a estalviar i administrar els seus diners. Nova llibreta Estrella Super 3 de la Caixa. La seva llibreta estrella. Aquest ha estat el camí dels tres aspirants al títol. A la cinquena jornada sorprèn el lideratge del Deportivo, que no ha perdut cap punt. El Barça ja és líder, però el Madrid ha recuperat terreny. És a només un punt i empatat amb el Depor. 4 jornades després, els gallecs tornen a ser líders, amb el Barça a un punt i el Madrid a 3. El Depor es desinfla, perd al Bernabéu i es produeix un triple empat. Barça i Madrid es queden sols. A 3 jornades del final, el Barça cedeix el liderat al Madrid i torna a confiar la seva sort al Tenerife. Després de 3 jornades d'infart i 90 minuts angoixants, els blaugrana aconsegueixen el tercer títol de Lliga consecutiu. El primer enfrontament entre candidats al títol es produeix a la primera jornada de Lliga. El Barça guanya el Madrid per 2-1 amb gols de Vaquero. I ja a les acaballes del partit amb un segon i decisiu de Hristo Stoichkov. El Deportivo de la Coruña, sorprenent líder de la Lliga, confirma la seva fortalesa guanyant el Madrid a Riazor. Bebeto comença a ser un ídol. I Rocha acabaria donant la victòria als gallecs amb un gol en pròpia porta. Però tampoc el Barça pot puntuar a la Corunya. Els d'Arsenio tenen més i millors oportunitats. I altra vegada Bebeto torna a decidir aprofitant un rebuig de Zubizarreta. El Barça visita el Bernabéu, on l'espera el Madrid que, sense jugar un bon futbol, lluita encara pel cap de la classificació. Tot i el gol d'Amor, que empatava el partit, els madridistes sumarien els 2 punts. Amb un penal comès sobre Mitchell, que transformaria el mateix migcampista del Madrid. L'arbitratge de l'asturià Díaz Vega el recordaran força temps els blaugrana.
Tampoc el Deportivo pot puntuar al Bernabéu. Els visitants comencen donant la sorpresa amb un gol de Claudio, que no serà suficient. El Madrid capgira el marcador. Zamorano serà un dels protagonistes amb un esplèndid cop de cap. Tot i que la jugada clau del partit es produeix a pocs minuts del final. Djukic falla un penal que hagués donat avantatge als Arsènia en el marcador. El Deportivo, que havia desaprofitat una gran ocasió al Bernabéu, fa el mateix al Camp Nou. Claudio pot avançar per dues vegades als gallecs, però Zubizarreta ho impedeix. I Goicoechea, amb un gran xut, obre el camí del triomf pels blaugrana. Els enfrontaments entre els tres aspirants al títol acaben en taules. Diuen d'ell que és l'elegància futbolística personificada. Michael Laudrup és el davanter més temut per tots els defenses de la Lliga, i no ho és precisament per la seva capacitat golejadora. Aquest any només ha marcat 10 gols, però és que la seva especialitat no és fer-los, sinó donar-los mastegats als companys. De fet, és per això pel que destaca Laudrup, per les seves magistrals assistències de gol. Tot i que l'essència de Michelino és la seva capacitat per deixar clavat a qualsevol rival amb els seus driblings terrorífics. El danès és capaç de deixar assegut qualsevol marcador. Quan corre amb la pilota controlada, és pràcticament imparable. Té una habilitat especial per dominar pilotes compromeses, que no sap ben bé d'on venen. Jugades de fantasia, assistències de gol i driblings que només sap fer ell. Són les notes que han marcat la Lliga de Michael Laudrup, la tercera que guanya com a blaugrana. És l'estil d'un danès més que integrat a Barcelona, que continua disfrutant jugant al futbol. I això a pesar de les dures entrades que li han fet aquesta temporada. Moltes vegades és l'única manera que tenen els rivals per parar-lo. De fet, la violència i els pals han estat els únics que li han impedit que pogués lluir encara una mica més. La seva sobrietat el fa fugir d'accions espectaculars, sovint innecessàries. Andoni Zubizarreta, que està considerat un dels millors porters del món, ha sabut guanyar-se un lloc de privilegi en l'actual Barça campió. Zubi és un porter depurat i segur. Mana en defensa, és el primer a llançar l'equip a l'atac amb una de les seves passades. Té la millor col·locació de la Lliga, el que el fa menys espectacular, però a vegades molt efectiu. Les seves aturades sempre en desavantatge respecte al rival, sempre en moments delicats, sempre en instants aïllats, han valgut, al final, molts punts pel Barça. Andoni Zubizarreta, molts anys després d'arribar al Camp Nou, ha hagut d'aprendre a jugar amb els peus. Tot i la seva experiència, tot i la seva titularitat indiscutible a l'equip i a la selecció. La porteria del Barça té una garantia de seguretat. Es diu Andoni Zubizarreta, tot i que, de vegades, l'internacional blaugrana es queda molt sol amb els davanters rivals. Nadal para paret amb Paquero. Atenció, Nadal, que s'ha quedat tot sol. Gol, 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 gol! Gol de Nadal. Nadal ha col·locat perfectament la pilota. És l'1-0 favorable al Barcelona. Álvaro obre cap a Arroyo. Arroyo mira a fer jugada. Atenció a la centrada d'Arroyo. Zubizarreta. Aquesta és la repetició de l'entrada de Koeman en falta sobre Pene. El llançament del córner, el rebuig de Nadal.
La pilota per Chiqui. És Arroyo, Chiqui. Chiqui que no va la pilota, Arroyo. Arroyo que acaba a l'àrea. I López Nieto que marca penal favorable al València. Aquesta és la jugada repetida, la puntada de Goico. El llançament de Pénez, gol del València. Minut 35, empat a 1. La pilota en profunditat cap a Pénez, Pénez que retalla Nadal. Al pal. Ha tocat Vaquero per Laudrup, Chiqui tot sol. Aturat Sempere amb el peu. Se'n va Pénez per la punta dreta. El marca Nadal. Pénez per Fernando, que guanya l'esquena i marca. Ha guanyat Fernando l'esquena de la defensa i avança el València en el marcador 2-1. Laudrup cap a Chiqui. Gol de Begiristain. Empat al partit, Chiqui a 2. Laudrup. Pilota per Stoichkov. De taló molt bé per Amor. La sortida Sempere. Laudrup, gol. Guanya el Barça 2-3 gràcies al cop de cap de Laudrup. Amor per Chiqui, que està tot sol. Chiqui, ha sortit Sempere. El rebuig per Stoichkov. Sempere. Quina oportunitat per Stoichkov. Atenció al llançament de la falta d'Álvaro. Gol! Minut 75, impressionant el gol d'Álvaro, que ha sorprès Zubizarreta. El València empat a 3. Som ja en l'últim minut del partit. Al servei del córner, Vaquero. Gol! Gol de Vaquero! El Barça guanya Lluís Casanova per 3-4. Ha estat el partit de l'any. Els jugadors són acomiadats amb aplaudiments per part del públic valencià. Derbi Barça-Espanyol al Camp Nou. Una centrada de Goicoechea l'aprofita Nadal per marcar el segon gol blaugrana. El Celta visita el Camp Nou i aquesta rematada de Nadal permet al Barcelona obrir la muralla gallega. La força d'aquests dos esplèndids cops de cap que acaben en gol defineixen perfectament el caràcter que com a jugador té Miquel Àngel Nadal. És el tot-terreny per excel·lència del Barça de Cruyff. Mentre Zubizarreta ha substituït a tots els jugadors de l'equip. La seva polivalència ha estat possiblement una de les claus d'aquesta lliga, tapant el forat de Koeman quan aquest ha estat lesionat o sancionat, buscant les pilotes altes que amenaçaven l'integritat de la defensa blaugrana i aixecant l'ànim de l'equip amb pujades des de la defensa que fan trontollar el rival. Miquel Àngel té les qualitats d'un magnífic defensor, un davanter tècnic i el joc aeri del millor especialista. L'interès de Cruyff per contractar els seus serveis fa 2 temporades ha quedat més que justificat pel seu joc, que encara promet més variants. Johan Cruyff va venir al Barça disposat a fer història. El seu extraordinari palmarès, ara amb 3 lligues consecutives, així ho acredita. I ara mateix Marín López xiula al començament del partit. Ha fet la sacada inicial la Reial Societat. La pressió del Barça intentant robar aquesta pilota. S'endú la pilota Stoichkov. Atenció, Stoichkov, fora! Comença el partit a Tenerife. Hi haurà un lleuger retard amb respecte al partit que ja ha començat al Camp Nou. Ataca el Madrid. És una jugada que correspon a la banda esquerra de l'atac madridista.
Martín Vázquez. Aconsegueix salvar la pilota abans no surti per la ratlla de fons. La seva centrada i el rebuig de César Gómez. Minut 11 de la primera part del partit. Continua l'empat a Tenerife. La centrava sobre el segon pal. Cop de cap defensiu. Aquest és Castillo, Berticia i gol del Tenerife. Al Camp Nou, l'esclat d'alegria ha estat impressionant pel gol de Berticia, quan atenció fa jugada al Barcelona. Stoichkov, gol, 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 gol. Stoichkov, gol, Stoichkov, gol, Stoichkov, gol. El Barça guanya per 1-0. Déu-n'hi-do la cara que li ha quedat a Ramon Mendoza després del gol del Barça. Juga el Tenerife en atac, atenció, és Felipe, intentarà la vaselina, el travesser. Quina oportunitat ha disposat Felipe. Floro comença a no veure-ho gaire clar. Juga en atac el Madrid, la pilota per Zamorano, surt Agustín, fora! Juga el Barcelona a la zona ampla. És Koeman. Acaba de marcar el Tenerife, acaba de marcar el segon gol al Tenerife. El públic del Camp Nou està celebrant el gol del Tenerife com si s'hagués marcat aquí a l'estadi. El deliri que envaeix l'estadi barcelonista amb aquest segon gol del Tenerife. Ha marcat el Tenerife. I el gol ha arribat al minut 42. Aquí tenen la jugada. És Castillo, fa un retall, la seva centrada i el cop de cap impressionant de Chano. El segon gol del Tenerife que deixa la Lliga a les mans del Barça. Quina cara li ha acabat a Ramon Mendoza. El Camp Nou passa ja un minut del temps reglamentari, a punt d'arribar-se al descans. Li demanen l'hora a Marín López. Som amb temps afegit. Tenerife 2, Real Madrid 0, final de la primera part. El senyor Gracia Redondo acaba d'assenyalar la final de la primera part. A punt de començar la segona meitat a l'estadi barcelonista amb el servei inicial del conjunt blaugrana. Intenta jugar el Madrid en atac, no està gaire encertat l'equip madridista en aquesta segona part. Atenció a la pilota que arriba a l'àrea del Tenerife. Sort César Gómez i talla el perill. Minut 27 de la segona, guanya el Tenerife 2-0. Torna a intentar-ho al Madrid. És Martín Vázquez. No hi ha res a fer, surt en defensa el Tenerife. Al Camp Nou passen ja 2 minuts del temps reglamentari, quan ara Marín López xiula al final del partit. El Barça és campió, el Barça ja és pràcticament campió, només queda esperar el final del partit de Tenerife. On les cares dels protagonistes ho diuen absolutament tot. Déu-n'hi-do. S'ha acabat el partit de Tenerife, s'ha acabat el partit de Tenerife. El Barça ja és campió, el Barça és campió. Per primera vegada aconsegueix guanyar 3 lligues consecutives l'equip blaugrana. És l'anticipació aquí al Camp Nou de la Rebella Sant Joan.